Hola, doncs benvinguts a la Fàbrica del Sol. Aquesta activitat d'avui està dintre del programa d'activitats de la Fàbrica del Sol, el programa quadrimestral, que aquest quadrimestre dediquem al tema de Barcelona Ciutat Conscient, Ciutat Responsable, i per ser un ciutadà, diguéssim, conscient i fer, per exemple, un consum responsable, doncs és necessari conèixer com poder fer-ho. Per aquesta raó hem iniciat un cicle molt petit de 2 activitats parlant de consum i consumisme, i en el cas d'avui parlarem una mica de la publicitat. Com la publicitat utilitza unes tècniques per orientar la nostra compra i moltes vegades aquestes tècniques ens són invisibles. Avui aprendrem a conèixer una mica què és el que fan i com ho fan les marques, en general totes les persones que fan publicitat per orientar les nostres compres. El divendres tindrem una altra activitat sobre consum alimentari, que us espero a tots, i dir-vos que aquesta activitat ara mateix està sent retransmesa per streaming i us deixo amb el Juanjo Cáceres, que és un expert en aquests temes de consum i que ens farà un taller una mica explicatiu, explicant-nos totes aquestes coses, ens farà participar. Ja sabeu que després podeu intervindre i participar amb els vostres dubtes, etc. Moltes gràcies. Ja tinc micro. Bona tarda, jo em dic Juanjo Cáceres, em dedico una mica a fer anàlisi social, sobretot sobre temes d'alimentació, de consum, d'altres temes. ¿Trabajas tú? Disculpa, ¿dónde trabajas? En varios sitios, pero soy docente en la Universidad Oberta de Cataluña como consultor, escribo libros, participo de una empresa que se dedica a hacer análisis social también, soy autónomo y hago otras actividades, es muy variado lo mío. Aleshores, jo el que he proposat és ni un taller ni una conferència, jo li dic conferència participativa, perquè del que es tracta és d'anar introduint temes i anar-los comentant amb vosaltres si us interessa parlar-los. Jo tinc una sèrie de continguts, en els que més us interessi ens podem entretenir més i en els que menys podem quedar-nos a mitja conferència si hi ha alguna cosa que us interessa especialment i no volem anar més enllà. Estic a la vostra disposició pel que calgui. Una mica la idea de la conferència, ja l'he explicat ella molt bé. Vaig a parlar d'aquelles entitats, empreses que es dediquen a fer publicitat. No parlaré només de publicitat, parlaré d'altres coses perquè penso que és important per contextualitzar el tema. I quin és el tema del que jo vull parlar? Doncs el meu taller conferència participativa l'he anomenat consumistes o consumidors, que això ve a ser una pregunta. Què som, consumistes o consumidors? Som les dues coses? Per què als consumidors se'ns diu consumistes? Per què fem servir de manera recurrent la paraula consumistes? Esteu d'acord amb el concepte de consumisme, amb el sentit que se li dona el concepte de consumisme? Una mica sobre això és sobre el que voldria parlar. Us explico més o menys quin és el meu guió de continguts per a aquesta xerrada. Un primer punt on ens preguntarem si som consumistes. Un segon, on parlarem d'alguns aspectes de nosaltres, els consumidors o les consumidores. Un tercer punt, que he denominat equilibri consumidor-empresa, per situar una mica quina posició tenen les empreses i quina posició tenim els consumidors a l'hora d'incidir sobre les decisions de consum. Quan entrem en el punt ja m'explicaré millor. El quart punt el dedico més directament a l'efecte de la publicitat i de les marques, i el cinquè, el disseny dels preus, que també són un instrument per influir sobre les decisions de consum, els preus. Presento algunes febleses que tenim els consumidors, és a dir, alguns elements pels quals se'ns pot influenciar específicament i per tant hem de ser conscients que som influenciables des d'aquests punts de vista, i acabo amb un punt centrat en el tema del consum responsable, que per mi vendria a ser una mica el centre de la qüestió en matèria de consum. Així que, si us sembla, comencem. Punt 1. Som consumistes? Aquesta és la primera pregunta que jo llenço i que li dona sentit a la meva exposició. Què us sembla? Som consumistes o no som consumistes? Sí? A veure, que algú m'ho expliqui per què. Un voluntari. Todos vamos a comprar, entonces no hay manera que no sea. Bueno,
Tu per què ho consideraves? Sí. El tinc jo. Doncs perquè d'alguna manera nos sentim influenciats per la societat i a vegades comprem coses que no necessitem. Vale. Influència externa i compra de coses que no necessitem. Són dues nocions que normalment acompanyen el concepte de consumisme. Esteu tots d'acord que tots som consumistes o algú pensa que no? Com a societat. Què? Yo mucho menos porque hago servir los mercados de trueque. Entonces, no sería. Bueno, economia alternativa. Però a nivell general, us sembla que sí? Que més o menys som una societat consumista o els individus són consumistes? Sí. Vale. Mola. Doncs, bueno, és una noció que de fet està molt estesa, no? Per exemple, aquest titular, el consumismo ha devorado la calidad de vida, d'una entrevista a un expert, a una persona que es dedica a temes de consum. Una idea que yo creo que molta gent podría compartir. Seremos mucho más felices si dejamos de caer en el consumismo. És un altre titular que també representa una idea que bastant compartida, que molta gent posa en contradicció consumisme amb felicitat, com si el consumisme fos un problema per gaudir d'una veritable felicitat. Esteu d'acord amb aquesta idea? Sí? Bé, això ja seguirem comentant-ho. Fiebre consumista, també, per posar títol a un altre article d'opinió, que en aquest cas se centra en el Black Friday. Us recordeu què és el Black Friday? En los Estados Unidos. Sí. Bueno, en los Estados Unidos, bueno, en el Reino Unido, ese día, que és un viernes, en què es produeix un descompte important per part de grans superfícies, sobretot, i que serveix d'entrada al període a nosaltres, en aquest cas, ens serveix d'entrada al període de rebaixes. Les rebaixes també són, d'alguna manera, un exponent per a molta gent del consumisme. És a dir, un moment en què la gent també va comprar per sobre de les seves possibilitats. Aquest article, dedicat que es diu L'última consola para ganarte a tu hijo, també incideix una mica amb el concepte de consumisme. Al dir un reciente estudio de UNICEF sobre la vida familiar en el Reino Unido, la radiografía de unos padres que sucumben a las demandas de tecnología, ropa o zapatillas deportivas de las marcas con estatus en un esfuerzo por proteger a sus retoños en un entorno hiperconsumista. Un altre cop, aquesta idea que reforça permanentment que vivim en un entorn consumista, que som hiperconsumistes, que comprem molt i que, a més, d'alguna manera estem fins i tot esclavitzats, perquè als nostres fills els hem d'estar regalant constantment coses o proporcionant-los coses per un desig que ells tenen, que ve induït per marques, per empreses, etc. Una mica és així com pensem en termes de consumisme i és per això que parlem que vivim en una societat consumista, normalment. Fins i tot, aquest altre article, consumistas celosas y obsesionadas por el físico, así es la mujer que aparece en los dibujos animados. Un estudi que es va fer per part de la Universitat de Granada, on analitzaven dibuixos animats i arribaven a la conclusió que els estereotips femenins eren consumistes, gelosos i obsessionats pel físic. Per tant, també en aquest estudi detectem aquesta noció de consumisme en els dibuixos animats. Per tant, des d'un punt de vista de molta gent, estaria clar que sí que som consumistes. Molta gent sembla creure que és així, però jo tinc algunes consideracions a fer al respecte. De moment, comentar quins són els trets que normalment serveixen per descriure el consumisme. Vosaltres heu comentat alguns abans. Falses necessitats, és a dir, se'ns indueixen necessitats, se'ns indueixen desitjos des de fora i per això comprem coses que realment no necessitem. Desitjos induïts, ho acabo de dir, no satisfacció de les necessitats reals, és a dir, el consum com un fals recurs per generar satisfacció, quan realment les satisfaccions humanes són unes altres. Nosaltres necessitem menys objectes i més relacions socials, passar més temps amb la gent amb què volem estar, etc. Una mica que al darrere d'aquesta idea hi ha la contradicció entre una societat que ofereix molts objectes però que no satisfà realment les necessitats que tenen les persones. I això també és un concepte lligat al consumisme. I com a resultat de tot això, desigs insaciables, és a dir, mai estem satisfets perquè sempre volem alguna cosa més, sempre volem comprar alguna cosa més, sempre volem consumir alguna cosa més,
Característiques que no les generem nosaltres, sinó que venen induïdes exteriorment per empreses, per marques, per un entorn, per aquest entorn hiperconsumista, per aquesta cultura del consum, si voleu. I altres característiques atribuïdes que també van lligades una mica al concepte de consumisme. Des del punt de vista dels autors que analitzen el consumisme des d'un punt de vista sociològic, doncs consideren que la felicitat va estretament associada als desitjos que generem i a la capacitat que tenim de comprar i de satisfer-los. Però que aquesta és una necessitat que no s'atura, que sempre necessitem estar comprant alguna cosa més. Per tant, aquest consumisme depèn que existeixi un ambient que ens indueixi a consumir permanentment i que de fet existeix. Com? Devaluant els productes existents, per exemple. És a dir, per aquesta necessitat que tenim de canviar-nos el telèfon mòbil cada 2 anys, podria ser un exemple d'un producte que en principi ens dona una funció, però al cap d'un temps sembla que no és suficient i per tant tenim que canviar-lo per un altre. I dic sembla que no és suficient. Després ja comentarem si és així o no és així. Aquest és un procés de devaluació que amb la tecnologia funciona molt sovint. Amb la roba, aquella roba que en un moment donat comprem, que al cap d'un temps la roba segueix estant en perfecte estat, però sembla que ja no ens serveix per fer-la servir. Això lliga una mica amb la cultura de la moda i amb totes les estratègies que segueixen les empreses del tèxtil. Hi ha molts aspectes del consum que funcionen dins d'aquesta lògica d'avaluació de productes que ja existeixen i que fem servir. I l'estratègia és també que els desitjos se satisfaguin de forma que se suscitin nous desitjos. És a dir, quan tenim una cosa, mirem de generar la necessitat que ja vulguem una altra. Per exemple, l'exemple clau són les consoles dels adolescents o dels joves. Sempre hi ha un altre element que es pot comprar per millorar les prestacions d'una consola. Una mica aquesta és la idea en aquesta tecnologia concretament. La clau per mantenir la màquina en marxa, des del punt de vista dels autors que es dediquen a analitzar el consum des d'un punt de vista sociològic, és que aquesta manera de satisfer els desitjos sempre susciti desitjos nous. Ara bé, aquí és on jo introdueixo algunes consideracions. Una, es parla de consumisme sempre parlant de falses necessitats, però és veritat que totes les necessitats que tenim en l'àmbit del consum són falses? La major part d'elles, unes quantes, unes poques? Cada vegada que consumim estem expressant una necessitat que realment no és real? O molts dels consums que fem habitualment sí que responen a necessitats reals? Primera pregunta. Segona pregunta. Quan nosaltres consumim i satisfem desitjos a base de consumir, només ho fem perquè se'ns indueix o perquè realment tenim altres aspiracions com a persones que expliquen que fem aquest consum? És a dir, és que sempre poso els mateixos exemples i no em vull repetir, però quan comprem un telèfon mòbil nou, només ho fem perquè volem un telèfon mòbil nou o perquè aquest telèfon mòbil nou ens proporciona una experiència diferent i per tant aspirem a un altre tipus d'experiència amb aquest telèfon mòbil? És a dir, és simplement un gest consumista o hi ha alguna cosa més al darrere d'algunes de les decisions que prenem com a consumidors? És veritat això que es diu que el consum dificulta realment la satisfacció de les necessitats reals? És a dir, entra necessàriament en contradicció consumir amb assolir la felicitat per una via més al marge de consumir? És a dir, en quina mesura és contradictori ser consumista i al mateix temps tenir relacions personals? En quina mesura és contradictori consumir amb mantenir relacions de tot tipus? No és cert que moltes vegades les relacions s'estableixen també quan s'està consumint? Per exemple, quan anem a prendre una cervesa amb algú? Per tant, aquí també hi ha alguna reflexió a fer, a més. Mai se sacien els nostres desitjos? És veritat això que diu la sociologia, que els nostres desitjos estan permanentment insatisfets? O no és veritat que de vegades sí que ho estan? És veritat que estem molt estimulats per consumir, però no sempre estem pensant en consumir. Vivim permanentment insatisfets? És la nostra insatisfacció molt fugaç? Depèn. Viviu molt insatisfets vosaltres? Yo sí, porque siendo discapacitada, muchas cosas que me gustaría, como hacer caminatas en la naturaleza, no puedo hacer. Sí, eso es verdad. Però en un sentit així, diguem, més amplis, viviu la vida amb molta insatisfacció o més o menys la vostra vida, en alguns moments almenys, està bé? Estic satisfeta. Estàs satisfeta, no? Sí, jo també. Bueno.
Vale. I després una pregunta que també és important, perquè la literatura parla molt de la insatisfacció dels consumidors, etc. Però com s'ha situat la insatisfacció aquesta des del punt de vista de la felicitat, dels desitjos permanents, en relació als problemes que realment experimentem com a consumidors? Perquè com a consumidors sí que tenim molts problemes. Quan ens arriba una factura que ens estan cobrant de més, quan ens ofereixen un servei que no és el que esperàvem, quan comprem un producte i al cap d'un temps aquest producte deixa de funcionar i la nostra garantia no serveix per obtenir un producte nou o posar-lo en marxa sense fer un desemborsament econòmic. Quan això ens passa, que són problemes molt freqüents en l'àmbit del consum, sí que es genera un tipus d'insatisfacció, però és un tipus d'insatisfacció que no és de la que parla normalment la literatura sociològica. No és una insatisfacció vital, és una insatisfacció de problemes concrets que ens afecten com a consumidors i pels quals les associacions de consumidors, els organismes reguladors de consum treballen perquè els consumidors no tinguem. Per tant, la insatisfacció, sobretot en l'àmbit de consum, per mi és aquesta, la que experimentem com a consumidors, els problemes que tenim com a consumidors. No la insatisfacció del consumisme o la que ens genera aquest ambient hiperconsumista. Per tant, jo dic, som realment consumistes o simplement som consumidors amb els nostres problemes i les nostres necessitats personals? I amb això passo al punt 2, que seria nosaltres els consumidors. I amb això segueixo fent algunes matisacions. Primer, recordar que el consum és un acte quotidià i la base en què se sustenten totes les nostres activitats diàries. I això és important recordar-ho per posar una mica a lloc el concepte de consumista. Si ens fixem, aquí tenim un senyor que està cuinant, totes les coses que està fent servir, en un moment o altre les ha comprat. Les pot haver heretat o poden ser de la seva família, però si són seves, serà perquè les ha comprat. Aquesta habitació tan desendreçada està plena d'objectes que tots han estat adquirits en el mercat en un moment o altre. Aquesta persona que està esmorzant, treballant, parlant per telèfon, etc., està envoltada d'objectes que en un moment o altre ha hagut de comprar. Llavors, quan dic que el consum és un acte quotidià, és que tots els objectes que manipulem, que fem servir, existeixen perquè hem pres una decisió de consum, de comprar-los. I són fonamentals en la nostra vida diària, perquè depenem d'ells a molts nivells. Llavors, fonamentalment, per això dic, fonamentalment el que som és consumidors. Som consumidors les 24 hores del dia. Tota l'estona hem d'estar fent servir aparells, hem d'estar fent servir roba, hem d'estar fent servir menjar, que necessitem comprar, perquè nosaltres ni conreem, ni produïm, ni tenim xais a casa, ni tenim una granja amb la qual ens alimentem. No, depenem plenament del mercat i hem de comprar tot el que fem servir. I això és la primera cosa que ens caracteritza com a consumidors. Plena dependència del mercat i moltes decisions de consum prèvies a la nostra activitat diària. Segona, aquí veiem una cursa, la Marató de Badalona, any 2015. Una sèrie de persones corrents. En aquesta foto també hi ha molts elements que denoten que s'han pres moltes decisions de consum. Aquests, tots ells porten un dorsal. Aquest dorsal l'han hagut de comprar, si no, no estarien corrent aquesta cursa. Van vestits amb una roba determinada específica de corredor, que també han hagut de comprar. Si ens fixem en les seves mans, veurem que fan servir rellotges com aquest, més o menys, que els hi marquen el ritme, els hi donen l'hora, els hi cronometren el temps que dura la seva activitat, etc. Ulleres de sol, especials per corredor, perquè no es mouen i llavors són molt més còmodes per córrer. I no sé si hi ha algun altre detall també. Les sabatilles, per descomptat, sabatilles especials de corredor, preu mitjà 100 euros. Mitjons d'aquests especials per protegir els bessons. Vull dir, tot un desplegament de decisions de consum per participar en una determinada cursa. Llavors, tenim aquesta situació. La pregunta és molt senzilla. Aquestes persones consumeixen perquè són consumistes o bé han pres aquestes decisions de consum per una altra raó? M'explico? És a dir, tot aquest esforç econòmic que han fet per participar en aquesta cursa és perquè són consumistes o per un altre motiu? És otro motivo. Otro motiu.
Es otro motivo porque es una causa para la investigación científica. No, no es una causa, es una carrera. Bueno. Es una carrera en la que deciden participar libremente. ¿Consumisme o altres motius? Els dos. Sí. Per què els dos? Doncs no ho sé, perquè els satisfà, els dona una satisfacció amb ells, però per l'altra manera han d'anar equipats com diuen la gent que s'ha d'anar, les normes, la que sigui, la televisió... Clar, però aquesta és la idea, que en aquest cas tota aquesta compra de coses, tot aquest esforç econòmic que han fet per participar en aquesta cursa, persegueix una satisfacció, que és la de participar en aquesta cursa. Per tant, en aquest cas, el consum és un mitjà, no és una finalitat en si mateixa. I encara que sembla que s'han dedicat molts esforços econòmics, perquè un rellotge d'aquests val 150 euros, les bambes valen 100 euros, els mitjons aquests tampoc els regalen, vull dir, s'han gastat molts diners, però per assolir una determinada satisfacció han buscat una satisfacció concreta, no consumint, sinó corrent, però per córrer han comprat tot allò que consideraven necessari per gaudir al màxim de la seva activitat. En aquest sentit, podríem pensar que una persona que li agrada molt la moda i que va a comprar-se roba, també seria la mateixa, no? Si és el seu hobby, si és la manera que té de tenir la seva satisfacció. Sí, però no. Hi hauria una diferència. Que la compra, en aquest cas, seria una finalitat en si mateixa. És a dir, en aquest cas, si el seu hobby és anar a comprar és l'activitat. No, si el seu hobby és la moda, per exemple, saps? Llavors, el seu hobby seria anar vestit d'una determinada manera. Per exemple, les persones que pertanyen a una tribu urbana. Sí, bueno. Dediquen uns diners a una adquisició d'unes prendes que és pura aparença, però és un hobby. Bueno, no sé si seria un hobby, però... Ell, per vestir-se d'aquesta manera, haurien de consumir. Però només hi hauria consumisme si realment això s'expressés d'una manera reiterada, més enllà de la finalitat que tenen de semblar o anar vestits d'una determinada manera. És a dir, el que podria separar el consum del consumisme és que el consumisme és una roda en la qual tu estàs gastant i esdevé ja una activitat, una lògica en si mateixa, sense arribar a cap lloc. I si els corredors estableixen una competició fora de la competició, que és veure qui s'ha comprat les bambes més xules? Això és un altre tema. Perquè això també seria consumisme, llavors. Però això és una altra cosa. Lligat al món de l'esport, en aquest cas... Espera, que ja volia dir alguna cosa i ara et dic. Espera. Que realment cal portar un rellotge de 150 euros per participar a una cursa un cap de setmana? O sigui, una cosa, si ets un professional, entenc que és una eina de treball, però cal que tothom vagi amb bambes de 200 euros? O fins a quin punt és la part de salut i fins a quin punt no deixa de ser moda també consum, no? Vale. Començo per aquí, vale? Les bambes aquestes, en principi, són especials per corredor. Els protegeixen del contacte amb l'asfalt i els permeten desenvolupar la seva activitat d'una manera més segura. Llavors, en principi, els protegeix. No us ho compren per fer una cursa. Aquestes persones poden fer 20 curses l'any, 40 curses l'any, 30 curses l'any. A més, entrenen, perquè si no, no participarien en les curses. Aquesta roba no la faran servir per entrenar, però les sabatilles sí, els mitjons sí, el rellotge també. Per què fer servir un rellotge? Perquè un rellotge no només et marca el temps, et marca el ritme, i si la teva aspiració és anar cada cop més ràpid o tenir cada cop més resistència, doncs el rellotge t'ofereix un servei que entra dins de la lògica de la teva aspiració, que és anar o cada cop més ràpid o resistir cada cop distàncies més llargues. Llavors sí que té una utilitat, que va més enllà de... que tu pots discutir, però això té sentit? Bueno, té sentit perquè ho fa. No tots som corredors, per tant, per un no corredor pot no tenir massa sentit. Per un corredor sí que el té, per això tothom el porta. No perquè estiguin obsessionats amb tenir el rellotge més... No, jo poso l'exemple per familiaritat amb el tema. Però tal, i després, me'n recordes el que havia... Tu m'havies dit això de la... De fet, anava una mica això, no? Que depèn una mica de què es considera satisfer les necessitats, i les necessitats, els hobbies són modes, si entren dintre de les necessitats,
Òbviament no és una necessitat bàsica, però sí que forma part de les necessitats, els hobbies. El lleure sí que forma part d'un determinat nivell de necessitats que tots tenim. No són bàsiques, però sí que són necessàries, entre cometes. Una altra cosa és, ja dic, com s'expressa el lleure, perquè després hi ha dinàmiques de compra compulsiva, de compra impulsiva, que això ja és una altra cosa, i això ja sí que entra dins de dinàmiques de consumisme. Però en cada situació hem d'intentar ubicar bé com se situa el consum, quin paper juga. Si realment és una lògica en si mateixa o si realment simplement és una aportació per poder fer alguna cosa. Després poso un altre exemple que es veu més clar. Jo volia fer una puntualització. Potser consum és quan cobreix una necessitat, una satisfacció, i en funció de cada persona, que mentre no es tiri més el braç que la màniga, com qui diu, és correcte i és bo i és necessari que hi hagi consum, perquè la roda de l'economia es mou si es mou el diner, però si en comptes de consum ens anem a vici, consumisme per mi és vici, és a dir, a mi m'agrada beure una cervesa i me'l puc beure cada dia i és una satisfacció, però si jo no puc parar de beure cervesa, és un vici, llavors estic en consumisme. Més que consumisme, alcoholisme. Veig la diferència aquí. Sí, podria ser-ho. Jo no hagués agafat aquest exemple, però bé. El tema és, en resum, el consum s'integra de forma natural en una multitud d'activitats o la reforça, però que no es realitzen necessàriament per poder consumir. Vull dir que hi ha altres desitjos i altres voluntats al darrere, encara que hi hagi moltes decisions de consum. El que deia abans del mòbil, no? Diu, per què renovem tant els mòbils? Doncs, en certa manera, perquè tenim molta pressió, estem molt estimulats a renovar el nostre mòbil. És a dir, hi ha molta pressió per part de les empreses que ens influeixen i que ens fan ofertes, ens proposen nous models i ens proposen noves experiències. Però també hi ha aquesta realitat, que el mòbil aquest i l'smartphone aquest, d'aquí a aquí, hi ha molta diferència. Hi ha experiències diferents al darrere d'utilitzar aquest mòbil que d'utilitzar aquest smartphone. I llavors no podem explicar només aquesta evolució o aquest desig de canviar de mòbil només des d'un punt de vista de lògica consumista o de lògica publicitària, sinó també ho hem d'emmarcar dins d'allò que esperem de les coses que tenim al nostre abast. No dic que això que la pressió publicitària i que no sigui important, que ho és i molt en aquest cas, però no és l'única cosa que ens influeix. El que dèiem abans sobre el consum com a mitjà d'obtenir felicitat. Aquestes 4 imatges també tenen al darrere una decisió de consum. Unes vacances, la visita a un museu, una sala cinematogràfica de gran format i un concert de rock. Les 4 necessiten del consum per poder-se gaudir. I jo crec que les 4 són innegablement situacions que ens produeixen satisfacció i felicitat si les volem desenvolupar, però que necessiten un pas previ que és consumir. Per tant, moltes vegades, en nombroses ocasions, el consum no és una font de frustracions o de desitjos insatisfets, sinó la via directa per la qual obtenim grans satisfaccions. En aquest cas, unes vacances en un lloc com aquest no tenen mala pinta. O visitar un museu que ens ve molt de gust, o anar a un concert que ens ve molt de gust, forma part d'aquestes satisfaccions que també podem aconseguir a través del consum. I, evidentment, no cal dir la quantitat de desplegament d'influència publicitària que hi ha al darrere d'una decisió com aquesta, però és igual, perquè la satisfacció l'aconseguim d'una manera directa. Per tant, ara podríem dir, això del consum no és tan terrible, no ens hem de preocupar tant. Es parla molt de consumisme, però realment és una cosa molt menys important del que es diu normalment. Però no, tampoc és aquesta la idea que jo volia transmetre, perquè sí que hi ha temes a discutir sobre consum, però serien uns altres, no els comentats anteriorment. I són els problemes claus que tenim com a consumidors des del meu punt de vista. Consumidors o consumidores. I aquí començaríem a parlar, per exemple, de que com a consumidors normalment tenim uns recursos econòmics limitats. Per tant, no són il·limitats, hem de decidir a quines coses dediquem els diners i a quines no. I això, sobretot si els nostres recursos econòmics són molt limitats, sí que pot ser una font important d'insatisfacció. D'insatisfacció, de dificultats per realitzar els nostres consums bàsics. Segona,
Nosaltres no prenem les decisions de consum d'una manera plenament autònoma, això està clar. Tenim unes influències enormes que venen de fora sobre les nostres decisions, això està clar, i venen a través de les empreses, a través de la publicitat, a través de tots els mitjans en els quals que s'utilitzen per influir sobre les nostres decisions. Les decisions de consum tampoc tenen lloc en el millor dels mons possibles. Tenen uns costos socials, tenen uns costos ambientals i aquests costos estan associats a la manera com produïm, com distribuïm i com consumim. Això sí que són problemes importants. Des del meu punt de vista no és tant aquesta insatisfacció de la literatura sociològica, sinó aquesta mena de problemes els que generen els que hem de tenir en compte. Això que comentava abans, insatisfacció davant de productes adquirits i serveis contractats, males pràctiques, fraus, productes que no funcionen, decepcions a l'hora d'utilitzar un producte en el qual hem dedicat una quantitat de diners importants. Per tant, quin crec que ha de ser el nostre objectiu com a consumidors o consumidores? Intentar prendre les decisions més satisfactòries possibles, prendre-les de la manera més eficient econòmicament i intentar que un cop preses tinguin el menor nombre de costos afegits. I quan parlo de costos em refereixo a això d'aquí. Costos socials, ambientals o d'un altre tipus. Jo crec que aquest seria el marc en el qual cal situar el tema del consum. Seguim, punt 3. Aquesta idea que posava jo d'equilibri consumidor-empresa. Com estem els consumidors en relació a les empreses? Quina és la nostra posició? He introduït la idea que des del meu punt de vista prenem les decisions, des del meu punt de vista i el punt de vista de tothom que es dedica al tema, no d'una manera plenament autònoma, sinó amb una autonomia limitada, sota moltes influències. Per què? Primer, jo crec que això és evident, i jo comentava ell abans, la màquina del consum ha de seguir rodant, és un estímul per a la nostra economia i el resultat d'això és que vivim en un món saturat de productes i serveis. Tenim moltíssims productes i moltíssims serveis al nostre abast. Es creen i comercialitzen un volum de productes molt per sobre del necessari del que podem adquirir. Per exemple, Estats Units, que és una potència en producció agroalimentària, produeix moltes més calories, no només produeix, sinó que un cop fetes les transaccions comercials, és a dir, sumades a importacions i restades les exportacions, genera moltes més calories de les necessàries per tots els grups d'edats de la seva població. I malgrat tot, als Estats Units hi ha inseguretat alimentària. És a dir, una economia capaç de produir aliments suficients i amb una qualitat i amb una diversitat suficient per tota la seva població, malgrat això, una part de la seva població està en situació d'inseguretat alimentària perquè no accedeix a una dieta prou variada o perquè els recursos econòmics seus són molt escassos i, per tant, no disposa de tots els aliments que necessitaria per tenir una dieta saludable. Als Estats Units. Pero tienen bonos. Tienen bonos y los bonos dan para lo que dan y llegan para lo que llegan. Ya hay sectores de la población que lo pasan mal en este sentido. Per què? Perquè els productes no es distribueixen de manera equitativa entre la població. Ni els aliments, ni la roba, ni cap. Sinó que adquirir-los forma part depèn de la nostra capacitat de compra. Ara bé, com que la nostra capacitat de compra és limitada i vivim en un entorn que funciona a base de competència entre empreses i comerciants tenen que multiplicar els seus esforços perquè seleccionem els seus productes en detriment d'altres. És a dir, per què existeix aquesta pressió tan forta sobre el consumidor? Perquè les empreses competeixen entre elles, perquè han d'afinar al màxim els seus recursos per convèncer-nos que comprem el seu producte en lloc del competidor. I, per tant, això com a resultat el que porta és que hi hagi molta pressió sobre el consumidor. Per això, cada vegada que sortim al carrer i passem per davant d'un restaurant, ens trobem a la porta, sobretot si s'acosta al migdia, el menú. Perquè a cada illa de cases hi ha 3 o 4 restaurants que totes amb el seu menú, amb la seva oferta d'aliments, perquè volen que els triem a ells, que anem a dinar al seu restaurant. I qui diu el menú del restaurant, diu la perruqueria, diu el forn, diu qualsevol cosa, perquè la publicitat no és només allò que surt a la tele, són tots els estímuls que tenim quan sortim al carrer. I tenim estímuls de tot tipus al carrer perquè prenem decisions de consum només sortir de la porta de casa. Segona idea important, l'oferta de productes no s'ofereix de qualsevol manera, sinó que es dissenya tenint en compte com són els consumidors. Hi ha un sistema, que és el màrqueting, que tothom coneix, que serveix per planificar tot el procés que va des de la creació fins a la comercialització d'un producte amb la finalitat d'assegurar l'acceptació dels consumidors.
Qualsevol empresa funciona dins de la lògica del màrqueting. Totes. Els productes i serveis no s'ofereixen en el mercat de forma indiscriminada sinó a grups de consumidors concrets. Això és el que es diu segmentació. I això és important. Nosaltres no som la diana de tots els productes que ofereixen les empreses. Les empreses seleccionen a qui volen dirigir la seva oferta. I per això tenen les seves estratègies publicitàries o d'un altre tipus. I tercera cosa, i molt important, les empreses dediquen grans esforços a l'estudi dels seus compradors potencials, que són els consumidors, i això és el que fan fent estudis de mercat. Per tant, si les empreses tenen el màrqueting que els dona una pauta per ser eficaces a l'hora de comercialitzar productes, una estratègia que és la segmentació per perfilar molt bé a qui adrecen la seva oferta i tenir les majors probabilitats d'èxits que els seus productes funcionin, i dediquen molts esforços a estudiar-nos a nosaltres, la qüestió és que les empreses tenen un coneixement molt millor de nosaltres que el que nosaltres tenim de les empreses. Que estem en un desavantatge d'informació enorme als consumidors respecte a les empreses. Que nosaltres ho tenim malament per prendre decisions de manera autònoma i malament per prendre decisions eficients. Que ens costa, que per fer-ho necessitem prendre mesures. Per què? Perquè no rebem la informació que necessitem, sinó aquella que ens transmeten, perquè són elles les que estan transmetent informació fonamentalment. I com a consumidors, potser a nosaltres ens interessa tenir una informació que no és la que ells ens donen. Per què? Perquè ells volen estimular-nos perquè consumim. No volen donar-nos la informació que ens pot ser útil a nosaltres i que pot posar en discussió que aquell producte que ens estan oferint ens interessi realment. I com es fa? Doncs les empreses el que segueixen són estratègies de decisió ràpida. És a dir, per exemple, si anem a comprar un ordinador i ens expliquen quines són les característiques de l'ordinador, en el punt de vendes posaran les característiques que més bé quedin d'aquell ordinador. No hi haurà informació que pugui posar en dubte que aquell ordinador ens interessa. És a dir, si l'ordinador és ràpid però té un disc dur petit, la informació que apareixerà a primera vista és que l'ordinador és ràpid, però que el disc dur és petit no estarà dins de les característiques que es posen a primera vista. Si tenim un preu determinat amb el qual se'ns està intentant enganxar, que ens sembla molt barat, i volen que comprem ràpid, potser que aquell preu porta afegit l'IVA, no ens ho diran. I això és molt típic en ofertes immobiliàries, per exemple, o en altre tipus de situacions. Per tant, com està el consumidor? Envoltat de productes i serveis, agobiat per missatges i senyals que el conviden a comprar, estudiat en els seus hàbits i actituds i mal informat. I com a conseqüència d'aquesta mala informació, manipulat. I a sobre ens diuen consumistes, és a dir, després encara pensem que el problema és que som consumistes, però no, el problema no és tant que siguin consumistes com aquest escenari en el qual estem. Però encara hi ha més, la cosa no s'acaba aquí. Punt 4. L'efecte de la publicitat i les marques. Recapitulem una mica què vol dir la publicitat i què és el que persegueix la publicitat. Què és la publicitat? Normalment, publicitat aquesta transmesa a través de grans mitjans de comunicació, un missatge amb el qual es pretén informar i per sobre de tot persuadir. És a dir, la publicitat informa d'alguna cosa, però el que persegueix la publicitat no és donar-nos informació, sinó persuadir-nos que prenem una decisió de consum. Llavors, hem de saber, i és molt obvi dir-ho, però hem de saber que allò que apareix en un anunci publicitari és informació distorsionada. Informació pensada perquè prenem una determinada decisió, però no informació precisa, no tota la informació que necessitem tenir sobre un producte. I de vegades no sempre ho tenim en compte. Habitualment difosa a través de mitjans de comunicació de masses per la forma de distribució massiva per assolir el major nombre de destinataris. És normalment així com es transmet un missatge publicitari. I pel qual existeixen uns diversos destinataris. Un anunci no busca convèncer a tothom, sinó al seu públic objectiu. És a dir, s'ha segmentat a quin perfil de consumidors es vol adreçar aquest missatge i és a ells els que s'adreça. Quan veiem un anunci, sigui el que sigui, una part dels consumidors no ens interessa, no ens aporta res perquè no va dirigit a nosaltres, va dirigit a un perfil de consumidors concret. Com ens influeix la publicitat? Com era la publicitat abans? No molt abans, un anunci que té uns anys.
Enséñele desde niña a proteger sus manos en las labores caseras con guantes de látex Picot. Con los guantes de látex Picot podrá realizar las más penosas labores de su hogar, protegiendo sus manos e imposibilitando el deslizamiento de los objetos que se cogen. Si tuvo la prevención de protegerse con guantes de látex Picot, podrá en cualquier momento lucir todo el encanto femenino en sus manos. Solicítalo en droguerías, perfumerías y establecimientos de artículos sanitarios. Això és un anunci d'unes quantes dècades enrere. Què és el que us crida l'atenció més d'aquest anunci? Que la ensenyen de petita. Sí. Ja li posen en un paper de mestressa de casa. Sí. Sí, això seria el que crida més l'atenció. Què és el que ha de fer? Sí. L'està situant una mica socialment, no? Alguna altra cosa que cridi l'atenció? Bueno. Un altre anunci també d'unes quantes dècades enrere. Exija Nescafé. Porque Nescafé sí que es puro café. Deleítese con Nescafé, generoso en sabor y en aroma, de frescura inalterable, nacido de la más fina selección de cafés brasileños, molidos y tostados especialmente al gusto argentino. Y compruebe que Nescafé es más económico. El frasco grande rinde positivamente más de 100 exquisitas tazas, es decir, más que un kilo de café común. Nescafé es de Nestlé, merece fe. Es de Nestlé, merece fe. Y matcha, pues eso. ¿Quién pren café? L'home. La dona no. Vale, acceptem sexisme com un dels conceptes que acompanyen la publicitat antiga. Atenció, que no ha canviat massa el tema, no? Perquè podria ser el George Clooney de l'Anexpresso. Bueno. És un guaperes, no? Que Sí. diu, sí, l'home pren cafè, però qui compra el cafè potser és la dona. Sí, la dona que està al darrere i que més somriu perquè li agrada molt el cafè. Efectivament, és una mica com els anuncis ara d'Anexpresso, no? Que també és un home atractiu que... Sí que hi ha una certa similitud. No. Vale. Però sí que hi ha algun altre detall, que tal, a part del sexisme i tot això. Vull dir que són anuncis que descriuen bastant el producte. Vale? És a dir, els guantes de làtex té tota una descripció de per què són tan útils i per què van bé i per què els hem de fer servir. Les explicacions del Nescafé, encara que siguin tan fantasmagòriques, doncs són molt àmplies també. Ens estan descrivint molt el producte perquè el consumim. I això sí que seria un tret de la publicitat antiga i un tret diferencial de la publicitat d'ara que no és tan descriptiva. Perquè aquest anunci és molt diferent. Què vol dir aquest anunci? Què intenta aquest anunci? Què ens transmet? Comunicació. Bueno. El què? Bueno, si que compris més mòbils, segur. Bueno, és publicitat emocional. És a dir, el que busquen és generar emocions. És molt diferent d'aquests anuncis d'aquí, encara que l'aspecte emocional es toca, perquè les imatges juguen amb això, però aquest anunci només està jugant amb això. Pero ¿por qué no han escogido una abuela con su nieto, por ejemplo, gente mayor? Porque el público de referencia al que se dirige es no a una abuela mayor. Però el que crida l'atenció és que aquí es descrivia molt el producte i aquí no sabem el que ens estan venent. El que passa és que reconeixem la marca i llavors ja ho deduïm, però aquí no es parla del que es ven. I això es una característica de la publicitat actual. Vivim en el mundo de la publicitat emocional actualment. I aquesta, parlant del sexisme, doncs també en això potser no ha canviat tant la publicitat. I aquí tampoc se'ns està dient que se'ns està venent. Suficient. Però bueno, un sexisme una mica més groller, no? Que fins i tot que en la publicitat anterior. Però surt la marca, que és la que interessa, igual que aquí. I que no soy tonto, que és el lema. I tothom sap, més o menys, que hi ha al darrere d'aquesta marca. Tothom sap, el consumidor sap que és el que pot anar a comprar a un Media Market. Llavors, aquesta és la nova era publicitària. Ara bé, aquestes estratègies publicitàries realment funcionen, ens influeixen, perquè aquesta és una discussió que també existeix. Vosaltres què penseu?
que la publicitat ens influeix molt? Que les marques ens influeixen molt o que no? Sí? Per què? Sí, crec. Per què? Perquè si vols consumir alguna cosa i no saps, no tens cap idea, doncs potser compraràs abans el que et sona a la botiga, no? O poden crear-te una necessitat que no tenies mitjançant la publicitat. No? Això que has dit de que compraràs el que et sona, o no, pensant en termes de marca, és molt important, perquè les marques funcionen dins d'aquesta lògica, fundamentalment. Que et generin o no la necessitat ja dependrà de tot l'entorn que tingui la botiga i de com t'ho venguin, però el tema de la marca va per aquí. Sí. Pero me parece que los últimos 3 años hubo un cambio porque hay un auge de las marcas blancas y gente que antes nunca se hubiera acercado. Hay un trend un poco que es un poquito fashion, ahora de gente de alto nivel adquisitivo compre cosas de segunda mano, se ve en los mercados de trueque y todo. Y las marcas blancas han aumentado. Lidl está haciendo muy bien también. Bueno, hace unos años las marcas blancas eran un ámbito de consumo secundario muy pensado para persones con bajo poder adquisitivo, però això ha anat evolucionant a poc a poc i a més va aparèixer una cosa magnífica per estimular el mercat de les banques blanques que es diu crisi econòmica, que no només va afectar a la capacitat adquisitiva de les famílies, sinó també a la manera com pensàvem en el consum del conjunt de la societat i a replantejar una sèrie de coses. I això és el que ha ajudat també a que les marques blanques canviïn una miqueta de perfil i que ja funcionin en segments de consumidors que uns anys enrere no haguessin funcionat mai. Però les marques blanques sí, però les marques que no són blanques, les que tenen nombre i apellidos, també funcionen, o més o menys funcionen fins a un cert punt. De tota manera, jo preguntava per la publicitat. Hi ha arguments en contra per dir que la publicitat no funciona tant com es diu. I són aquests. Quin és l'objectiu que persegueix un anunci publicitari? Primer, captar la nostra atenció. Després, crear interès en allò que se'ns està dient. Després, que sigui comprès, és a dir, que el missatge que està transmetent sigui comprès per la població de referència, per la població a la qual s'adreça el missatge. Ha de ser capaç d'informar d'alguna cosa, encara que no sigui la informació que necessitem, ha de semblar creïble, sobretot ha de persuadir, finalment ha d'induir una resposta, perquè si no hi ha una resposta de consum posterior, l'anunci no acaba de funcionar, i a més ha de ser recordat. El recordatori de l'anunci és allò que serveix per jutjar si una campanya publicitària ha estat exitosa o no. Però què passa? Que nosaltres som una societat que està molt acostumada a veure anuncis, molt acostumada a la publicitat. Per tant, nosaltres, quan veiem un anunci, el reconeixem a la primera. I sabem, compte, que això és un anunci, compte, que ens volen vendre alguna cosa. Que, per la nostra experiència de consumidors, tenim dubtes sobre la informació que ens transmet a la publicitat. És a dir, no ens creiem tot el que la publicitat diu, perquè estem acostumats a més a un tipus d'anunci que exagera molt les característiques dels productes. Per tant, la publicitat no és gaire creïble pel consumidor, en general. I a més el volum de publicitat és molt elevat, és a dir, tenim anuncis constantment. Com a conseqüència, molts pocs anuncis són capaços de captar la nostra atenció i hi ha una desatenció generalitzada cap a la publicitat. Per això la publicitat és un sector que en les darreres dècades ha entrat una mica en crisi, perquè la manera com es feia publicitat unes dècades enrere ja no funciona. Per això també l'evolució d'aquest model de publicitat basat en el producte, aquesta publicitat més emocional que intenta captar la nostra atenció d'altres maneres. Per què no prestem atenció a la publicitat? I per què quan veiem un anunci i estem mirant la tele canviem de canal per veure una altra cosa? Aquest comportament està perfectament assumit pels individus, per tant, cal afinar les estratègies publicitàries o els estímuls de venda. En canvi, hi ha una sèrie d'elements que sí que van molt bé, que són les marques. És a dir, la publicitat globalment ha travessat una certa crisi, però no tothom té la mateixa capacitat de fer publicitat. Hi ha empreses que són més poderoses que d'altres i llavors les seves estratègies publicitàries són molt més invasives i són molt més eficaces. Les Zara, les Nike, Nestlé, Apple tenen una capacitat d'influir-nos diferent de la que té l'empresa d'una mitjana empresa catalana que comercialitza no sé què. Per què? Perquè tenen major capacitat de difusió, perquè tenen major capacitat de penetració en tot tipus de mitjans i perquè, a més,
aconsegueixen una interacció molt eficaç entre publicitat i marca. I què passa amb les marques? Doncs que les marques, quan són conegudes, passa això que tu comentaves anteriorment, en certa manera. Que allò, una marca, o sigui, aquella marca que té un determinat prestigi, per qualsevol producte el que li posi a aquesta marca, aquell producte es beneficia del prestigi de la marca. És a dir, ara ho veiem amb calma. Una marca és l'emblema i la garantia de totes les característiques que el productor desitja transmetre. És a dir, l'obsessió de les empreses actualment és cuidar molt la imatge de marca. Perquè saben que la marca, si és convincent, els hi serveix per tots els productes que comercialitza. I què vol dir això? Doncs que si pensem que si tenim un ordinador, que és aquest no sé què és, Hewlett-Packard, i funciona molt bé i després anem a buscar una impressora, doncs igual anem a buscar una impressora que també sigui Hewlett-Packard. I el ratolí, i el que sigui. I si tenim unes bambes Adidas, doncs ens poden interessar també altres productes de l'empresa Adidas. I a més la marca és un instrument interessant perquè encaixa molt bé en aquesta dinàmica de publicitat emocional. Amb la marca es pot jugar molt amb les emocions. I els anuncis, aquells de Movistar, per exemple, és això, és jugar amb la marca i amb les emocions. És una estratègia d'estímul subtil que es llença contra les nostres emocions. Aquí tenim diferents exemples d'això, aquestes tres d'aquí dalt. Amb les colònies és permanent, els anuncis de colònies sempre busquen la resposta emocional. Samsung Galaxy S4, Life Companion, del mòbil no t'explica res de res, és un anunci que simplement, pues eso. Y si sueñas, loterías, claro. Loterías del Estado, cap informació concreta sobre el que està dient, però estimulant aquesta idea de que tus sueños serán realidad si tienes suerte y te toca la lotería. Publicitat emocional pura i dura, sense parlar del producte. Això seria un altre exemple que no el comento. A més, passem a una era en què el que funcionen són les estratègies publicitàries subtils, o no tan subtils, no? Perquè això d'aquí, aquesta poma que apareix casualment a l'ordinador mentre està passant la sèrie House, molt subtil no és. I quan fan sèries que sempre posen la llet, la marca de la llet de cara a la càmera, i els cereals, la capsa de cara a la càmera, la llet de cara a la càmera, tot. Sí, i a Catalunya, concretament a TV3, hi ha una marca que cada 2x3 te la vas trobant per sèries, te la vas trobant per... No? Una que és una marca de cervesa, no us l'heu trobat? Estrella d'Am per tot arreu a TV3. D'una manera recurrent a moltes sèries, vull dir, hi ha una presència molt invasiva de productes dins de la televisió pública. A més, producte saludable, com la cervesa, per estimular no només hàbits de consum saludable, sinó, en fi. Segona estratègia dels temps que corren, viralitzar, és a dir, anuncis que es tornin virals. A l'anunci tornem a parlar de loteries, us recordeu d'aquest anunci, del senyor aquest que es deixa... Bueno, ja sabeu quin anunci és, no? Sí? No? Sí. Un senyor que es pensa que s'ha oblidat de recollir un dècim de loteria premiat en el seu bar i que el senyor, el cambrer, li guarda i li dona al final de l'anunci, haciendo que sus sueños se hagan realidad. Bueno, va ser un anunci molt exitós. Quin és l'objectiu que persegueix aquest anunci? Que nosaltres estiguem a l'ordinador o al mòbil, mirem i fem compartir. I ja està. I que nosaltres, consumidors, ens convertim en vehicles que transporten publicitat a altres usuaris. Per això serveix. Los cookies. No, los cookies no. Pero quiero decir que hace años los cookies no había tanto. Bueno. Lo de los cookies es un fenómeno, yo diría, los 2 últimos años. No me recuerdo que antes de 2 años había tantos cookies. ¿En las páginas web? Sí. Porque ahora es obligatorio declararlo y antes no. Ah. Pero más o menos. Pero bueno, les estratègies virals, no sé, los anuncios de Campofrío també eren un exemple, els anuncis de Nadal de Campofrío, i no sé, és que hi ha tants anuncis virals. Aquesta tampoc està malament, com que no tenim wifi no posarem en marxa el vídeo, però és igual, no cal. L'estratègia del branded content consisteix en crear alguna cosa que bàsicament és un receptori perquè una marca es vengui.
o sigui, es vengui, no es posi a la vista del públic. Això és la pel·lícula, la Lego Pel·lícula. La Lego Pel·lícula és una pel·lícula que s'estrena el 2014, em sembla, a Espanya, que bàsicament consisteix en una pel·lícula feta amb figures de Lego. Jo no sé si l'heu vist, no? Bé, és una demostració única d'incitació al consum, concretament, de figuretes Lego, perquè és un publireportatge permanent, aquesta pel·lícula. La pel·lícula no, però hi ha una sèrie. Totes les tardes hi ha una sèrie que està amb aquests personatges per a públic molt petit, per tant. Sí, sèries, bueno, Lego és una passada, utilitza també vídeos domèstics, tot tipus de productes que no de manera gaire subtil, el que intenten és que ens convertim en consumidors de Lego, que a més és una figureta que no encaixa massa bé en els estils de consum del segle XXI, però que mira, per aquesta via aconsegueix fer-se un lloc. Un altre cas, que no se m'oblidi, Operació Triunfo. Us recordeu d'Operació Triunfo? En què consistia allò? En una desfilada de marques. Cada estona apareixia que si el banco de no sé què, que si ara te damos este cotxe, que si ara te damos no sé què. Era un programa que servia de gran receptori de marques. També forma part d'aquesta estratègia. Se suposa que és un concurso musical, però de lo que se trata és de promoure marques. I és així com es financia aquest programa. ¿Qué nada más? Si me viene a la mente, especialmente en Barcelona, cerca del puerto, es increíble. ¿Cuál es el impacto de las falsas marcas? Es impresionante y parece que no hacen nada contra... No sé, es economía sumergida y eso no se cuantifica. Pero es tremendo, es millares. Sí. Bueno, por lo menos sale más barato. Vale, branded content, vale. Llavors, aquesta és la publicitat que tenim. Com ens podem defensar de la publicitat? Si pensem que ens hem de defensar. Alguna estratègia, alguna idea? Què podem fer davant de la publicitat? No creure-ho tot. Vale, això està bé, no creure-ho. Què més? Una mica sí. Què més? Com podem abordar el tema de la publicitat? Informant-nos. Sí, estar més ben informats també. Per altres vies que no siguin la publicitat. Sí. Com revistes de consumidors, que analitzant diferents marques, per exemple. Sí. Més coses per evitar la influència indesitjable de la publicitat? Jo crec que hi ha un efecte mental inhibidor Jo crec que hi ha un efecte a vegades que tu t'inhibeixes, subliminal potser la veus, però jo suposo que amb els anys es cura també, hi ha moltes coses que no t'afecten. Ara la meva filla de 18 anys li afecten més i amb els anys et cures d'això, t'inhibeixes. Sí. Bueno, la inhibició per avorriment, li podríem dir això. Promocionar consumo alternativo. Por supuesto. Lo que pasa es que la publicidad seguirá estando ahí. Bueno, yo tengo alguna proposta. Ahora, jo crec que hauria estar més regulada, també. Sí. Perquè, clar, és tan agressiva, a vegades que no podem controlar. Molt agressiva i molt invasiva. Molt agressiva en el sentit de que si surten anuncis a la televisió, doncs bé, si n'hi ha cartells al carrer, bé, però això que estiguin trucant per telèfon cada setmana, clar, això ja creus que ja es fiquen massa a la teva vida. Sí. Jo crec que sí. Els cracs Jastel. És que a vegades, fins i tot jo un dia vas caure per córrer, anar a agafar el telèfon i després Jastel, sí, una companyia d'aquestes, no? Sí. I dius, no sé si això és denunciable i tot, perquè es fiquen massa. Això ja és molt invasiva. Sí. Jo crec que no sé... A nivell oficial si es podria fer alguna cosa. Perquè crec que... El marge regulatori, hi ha molt marge encara per regular molt més la publicitat, sobretot alguns determinats productes. Ara, el que passa és que la regulació no depèn de nosaltres com a consumidors d'una manera directa. És a dir, que hem de confiar que els nostres representants públics la regulin. Nosaltres aquí podem votar i podem decidir, podem participar de determinades decisions, però no depèn directament de nosaltres. Jo quan dic estratègies és que podem fer nosaltres directament contra la publicitat, més que res per no estar sotmesos a aquesta pressió permanent. I jo dic, pues bueno, alguna idea? Ignorar-la, però ignorar-la d'una manera activa.
activa. És a dir, que en el moment en què tu veus un anunci, gires la vista, canvies de canal, una situació que sembla que és complicada d'evitar. Ara, a les sales cinematogràfiques hi ha una allau d'anuncis previs a l'emissió d'una pel·lícula important. Doncs en aquest moment treus el mòbil, t'estàs mirant el mòbil fins que passin els anuncis. Evitació activa de la publicitat, directament. Per què? Perquè la publicitat, és el que dic, només pretén embaucar. No ens aporta informació substantiva sobre els productes. I us he mostrat abans, la publicitat el que busca és connectar emocionalment amb nosaltres. Fonamentalment això. I si de cas, deixar-nos un ganxo perquè ens interessem pel producte en concret. Però no ens aporta informació substantiva. Segona, hem d'intentar desestructurar les seves estratègies, jo crec. És a dir, com que la publicitat viral és una de les estratègies principals que hi ha a la publicitat, el que nosaltres no hauríem de fer és participar d'això. O sigui que encara que ens faci gràcia un anunci d'aquests, millor no compartir-lo. No entrem en aquest joc. Perquè en aquest joc, al final, a la llarga, acabem tots perdent. I no és gaire hàbil seguir per aquesta via. I el que comentàveu, busca tu mateix la informació, no deixis que la publicitat et busqui a tu. Hem de superar la publicitat, hem de ser capaços de convertir-nos en consumidors actius a l'hora de buscar informació i no dependre del missatge publicitari. Això per la publicitat, però encara no estem, queden més punts. Punt 5, el disseny dels preus. Els preus, és un tema important, el dels preus. 2,99. Sí, veus? 2,99, 3,95. 19 amb 95. Mai. Com s'estableixen els preus? Des del vostre punt de vista, com diríeu que s'estableixen els preus que apareixen en un punt de venda? És a dir, com es decideix quin preu té una cosa que vas a comprar? Com es decideix? Com es decideix? El que volen vendre aquella setmana, a vegades, no? Sí. Si tenen en estoc una cosa que s'ho volen treure de sobte val el 50% menys. Vale. Això sí, seria una estratègia en una situació concreta, però suposem que no es volen treure de sobre res. Com es decideix un preu? Que tinguin beneficis, sempre. Sí, clar, però llavors com funcionaria? És a dir, com posem preu a aquesta camisa, per exemple? Sí. Quanta gent vol la camisa i el que estan disposats a pagar, no? Seria? Sí, bàsicament així. No, el que val realment no. És que el que val, quan val una camisa? Com calcules quan val una camisa? Clar, això és un altre tema. Sí. Sí, però què és un preu just per la mà d'obra, pel transport, tot això és molt discutible. Evidentment, està molt clar que és un preu injust, d'altra banda, però un preu just no és fàcil de determinar. Per tant, excepte en sectors molt concrets, un preu no s'estableix d'una manera tan mecànica de dir, vale, per fabricar això ens ha costat això, li afegim un percentatge que és el benefici i ja està. No, funciona com deies tu, bàsicament. Vendre tant com sigui possible a un preu òptim, tenint en compte quanta gent vol el producte que estàs venent i maximitzar els beneficis de les empreses. És a dir, buscar sempre el preu, la manera de vendre-la que surti més a compte per les empreses. Per tant, el preu, i això és molt important, no reflecteix el cost d'un producte. Mai. Sinó que reflecteix una estratègia. El preu és una estratègia de venda, és una estratègia tan eficaç com la publicitat. Exactament igual. Es dissenya tenint en compte bàsicament el que estem disposats a pagar. I quan dic que el que estem disposats a pagar pot voler dir quanta gent pot comprar aquell producte en poc temps perquè necessito treure'm de sobre aquest estoc. Llavors he de posar un preu prou baix perquè aquest estoc desapareixi del mercat. I això és un criteri. Però també pot ser, m'invento un nou producte tecnològic de primera generació, que és la Monda, i el poso a un preu altíssim perquè sé que hi haurà molta gent que estarà disposada a pagar molt per aquest producte. Però això no reflecteix el cost de disseny, d'investigació d'aquest producte. Reflecteix les expectatives que els consumidors tenen en aquell moment i la disposició que tenen per comprar-lo. Per tant, els preus es fan pensant en el consumidor, no pensant en el cost per l'empresa. A més, els experts saben que avaluem els productes pels seus preus, per la qual cosa aconsegueixen influir en la nostra percepció dels mateixos jugant amb el preu. És a dir, si nosaltres, producte car, producte bo, producte barat, producte dolent. I això també és una estratègia de venda.
No existeix aquesta relació directa entre una cosa i l'altra. Pot existir o pot no existir, però no és indissociable. I com jutgem si una cosa és cara o barata? Doncs, en primer lloc, a partir de la nostra experiència quotidiana. Estem acostumats a comprar els productes que comprem habitualment, doncs ens acostumem a pensar que tenen un determinat preu i a partir d'aquí decidim si és car o si és barat. Però hi ha un altre tema, que és allò que es diu efecte ancoratge, efecte anclaje en castellano, que és un efecte psicològic que tenim amb els preus i que està perfectament estudiat i que és el següent. Nosaltres, quan estem disposats a comprar una determinada cosa o tenim intenció d'anar a comprar una determinada cosa, imaginem-nos una casa o anem a llogar una casa, el primer preu que veiem ens genera, o sigui, se'ns fixa com a preu de referència. I tota la resta de preus els valorem pensant en aquest primer preu. Evidentment, en productes que comprem de manera regular això és molt més dinàmic, però en productes als quals anem a buscar puntualment, aquest preu de referència ens influeix i determina com pensem la resta de preus. I si penseu una mica us n'adonareu que és així, perquè després compararem tenint en compte aquest preu. Altra cosa que les empreses saben és que són molt sensibles als descomptes, no només a les... I per això s'apliquen insistentment descomptes de tot tipus. Períodes de rebaixes, estacionals al llarg de l'any, promocions, ofertes de 2x1, de 3x2 i evitació dels arrodonaments de preu. Això no és que sigui una rebaixa, perquè no és cap rebaixa. Simplement és una estratègia que consisteix en generar una percepció més reduïda del preu d'un producte. La literatura que analitza l'efecte d'això no s'acaba de posar d'acord si realment és eficaç o no ho és, però de manera empírica és evident que s'utilitza moltíssim sota la creença que nosaltres avaluem el preu pel primer dígit. I si el primer dígit és més baix, en lloc de 4 posa 3, doncs és més fàcil que el consumidor l'adquireixi. És una teoria discutida, però que les grans empreses l'apliquen de manera indiscriminada. En canvi, si el que volem fer és valorar un producte, per exemple, si aquest pot ser el preu d'un DVD, per posar un exemple, però ara anem a vendre joies. Doncs a les joies no els hi posarem 299,95, els hi posarem 300 euros, perquè volem que transmetre la sensació que aquest producte és car. En funció de quin és el producte, es juga d'una manera o es juga d'una altra. Exemples abundantísimos de los 3x2. Descuentos hasta el 20% en tu factura de móvil, reiterados. 19,95 euros al mes, por domingo 28, por solo 3,95, primera entrega del país o no sé què. El 3,95, el 199, el 9,95... Vull dir, aquest és el paisatge de la publicitat, aquest és el paisatge de les ofertes, dels descomptes, de les promocions. Reiterada, molt originals, les empreses no són a l'hora d'intentar vendre els productes. Totes fan servir més o menys el mateix tipus d'estratègies. Com ens protegim de les tàctiques de preus, llavors? Ens interessa protegir-nos? Sí, perquè els preus distorsionen la nostra perspectiva del producte. I podem fer algunes coses. Primer, és molt útil pels consumidors tenir el coneixement més complet possible dels preus que existeixen en el mercat quan anem a comprar una cosa, sobretot si són productes que ens suposen un desemborsament important. És un esforç, necessites temps, necessites informar-te, necessites poder comparar, necessites mirar-t'ho, però el millor és contrastar preus directament entre diferents empreses o establiments. Una actitud que és molt convenient i que no explotem en la mesura del que seria desitjable és fer oferta sempre que sigui possible. Sempre que sigui possible perquè, a veure, si jo arribo a la caixa del supermercat i li vaig a comprar una llauna de sardines i me la volen comprar 2 euros i li dic, mira, li ofereixo 1,50 € per la llauna de sardines, la caixera es posarà a riure i no em vendrà la llauna de sardines. Però això passa amb una llauna de sardines. Si jo vaig a comprar una casa, si jo vaig a llogar una casa, que és un desemborsament molt més important, aquí sí que hi ha marge de negociació per part del consumidor. I no són els únics àmbits on n'hi ha el de la compra de cases. Cotxes de segona mà, molt els productes de segona mà. Hi ha moltes circumstàncies on el consumidor pot ser capaç de proposar preus. No hem d'admetre sempre el preu de referència que ofereix aquell que ens vol vendre un servei o vendre un producte. ¿Y qué tal los chinos en esto? Los chinos, no sé. No, pues es importante, hay más y más. Por algo será. Hay más y más negocios chinos.
porque tienen una gran capacidad emprendedora. Y sacrificio. Y muchas horas, sí. Mucho trabajo. Bueno, aquí el tema de fer ofertes jo crec que és molt important, sobretot en determinats àmbits. I també formular les necessitats pròpies, és a dir, en un ambient en què sempre se'ns estan fent promocions, en què hi ha èpoques de rebaixes periòdiques, en què estem sobreestimulats per comprar, en què es volen jugar amb la nostra percepció dels preus, nosaltres hem de tenir molt clar què és el que realment necessitem comprar, què és el que volem comprar. No podem anar a un supermercat a comprar 5 coses i sortir amb 20. Perquè això sí que realment, si tu anaves a comprar 5 coses i acabes sortint amb 20, alguna cosa ha passat entremig que acabes comprant molt més del que necessites. Per tant, a partir d'aquí, hem de tenir, diguem, la idea més clara del que necessitem i comprar sempre en funció de les necessitats pròpies. Ara bé, si això ho fem, com que hi ha un escenari de descomptes, de rebaixes, de promoció i tal, aquí tenim molt marge per comprar eficientment. Per què? Perquè hi ha tota aquesta operació de descomptes, hi ha tota aquesta operació de rebaixes, hi ha moments molt més òptims per comprar que uns altres, situacions molt més òptimes per comprar d'algunes altres. Per tant, si tenim clar què és el que volem comprar i només ens interessa comprar 6 coses, podem ser capaços de comprar 6 coses en el moment oportú, en el lloc oportú, hi ha un preu molt més eficaç que ens deixa recursos lliures per gastar-los en una altra cosa. Per tant, és un escenari en el qual, si som consumidors actius i ben informats, tenim un marge d'actuació molt diferent que si som receptors passius de la publicitat, de la informació de descomptes que anem rebent i, per tant, anem actuant una mica a cop de missatge publicitari, intentant tenir-ho en compte. Ja s'acosta al final, punt 6, altres febleses del consumidor que val la pena comentar. Una de les discussions és si els consumidors som racionals o som emocionals. A vosaltres què us sembla? Que les decisions les prenem des d'un punt de vista racional o des d'un punt de vista emocional? Emocional. Emocional. A ver, los de las emociones. ¿Por qué emocional? Bueno, hay que decir la verdad, es mucho más fácil en el corto plazo tener placer conseguir un objeto que construir una amistad o conseguir un novio. Bien. Hay que decirlo. Vale, por lo tanto, decisiones impulsivas, básicamente. ¿Emocionals o racionals? ¿Som consumidors emocionals o racionals? Per ser racional necessites temps i invertir temps i energia. Potser no en tens i de vegades prens una decisió emocional per mandra o per falta de temps. No? Et deixes portar. Sí. Conscientment, de vegades. Això en part és veritat. L'exercici de la racionalitat exigeix temps i dedicació, això és veritat. Però, de tota manera, té una mica de fals debat, aquesta qüestió. Perquè quan a l'hora de comprar no és només racional o emocional, sinó que sempre intervenen els dos aspectes. Per què? Perquè les emocions... O sigui, si nosaltres tenim que prendre una decisió entre dues opcions, podem estar analitzant racionalment fins a l'infinit quina és millor de les dues i arribar a un punt fins i tot en el qual les dues ens semblen bones. I al final quin serà el factor que desencadenarà que optem per A o que optem per B? Doncs al final serà una decisió bàsicament emocional. Si hi ha una situació d'igualtat de beneficis entre l'opció A i l'opció B. Perquè no hi ha un criteri per justificar una decisió. Quan els desavantatges es veuen molt clarament, doncs sí. Amb informació, decisió racional i ja està. Però en molts àmbits, en moltes situacions, el que hi ha normalment és una interacció entre totes dues. I moltes vegades no seríem capaços de prendre una decisió si no tinguessin capacitat de donar una resposta emocional. Perquè la racionalitat arriba fins on arriba. Però, a més, necessitem estar racionalment actius. És a dir, no podem no estar racionalment actius. Per què? Perquè això també és un fenomen molt estudiat en la psicologia del consum, és que, primer, tendim, en principi, a ser crèduls davant de qualsevol missatge que rebem. És a dir, si al voltant d'un producte us explico una història, en principi, l'actitud natural és que us la creieu. Per això la publicitat funciona. És que si no, no funcionaria la publicitat. És a dir, encara que podem ser incrèduls perquè veiem molta publicitat, l'actitud, excepte si existeix una situació de desconfiança prèvia molt marcada, és que ens creiem allò que se'ns està dient. En principi, tendim a ser crèduls. I dic, això està perfectament estudiat des del punt de vista de la psicologia. I segona qüestió, tendim a extreure conclusions en la informació disponible, tot i que aquesta sigui limitada. És a dir, ens costa prendre en consideració l'existència de dades absents. Per això, un missatge publicitari simple funciona, perquè
Perquè necessitem posar en marxa d'una manera molt activa la nostra màquina de pensar, la nostra màquina de ser racionals, per descobrir quines són les trampes en el missatge que ens estan transmetent. Per tant, per ser consumidors actius, eficients i responsables, necessitem tenir en compte això, que en principi que hem de dedicar molt de temps a pensar en el missatge que ens està transmetent i què fem en les nostres decisions de consum. Perquè això funciona, què és el que els venedors intenten? Que decidim ràpidament i que decidim induïts per estímuls emocionals. Això ja ho he comentat. I per aquest motiu sorgeix una forma de compra molt estesa, molt aconsellable, que és la compra per impuls i en la qual val la pena dedicar-li un minut. Què és la compra per impuls? Sabeu què és la compra per impuls? Què seria? Digues. Té un envàs maco, n'enduc el propi. Bueno, podria ser una situació de compra per impuls. En principi es defineix compra per impuls com una decisió de consum no meditada que es realitza quan algú experimenta un impuls sobtat de comprar un producte. Un envàs seria una manera de llançar-nos un estímul perquè ens interessem per un producte, perquè el packaging, doncs una mica el que busca és això. És un factor molt important. Sí. A l'hora de presentar un producte, és tal com la qualitat del producte, la meitat és l'envàs. El disseny... Sí. No s'ha de confondre en compra compulsiva i en compra no planificada. Per què? Perquè compra compulsiva és una patologia. És a dir, és una persona que de manera compulsiva està comprant, això és un trastorn psicològic. La compra per impuls és una cosa molt més simple. És simplement que t'arriba un estímul, sobretot en un punt de venda, i en aquell moment decideixes comprar alguna cosa que tu no havies decidit comprar. I tampoc s'ha de confondre en compra no planificada. Per què? Perquè la decisió de compra per impuls no és planificada. Però tu pots decidir fer una compra que no estava planificada que fessis en aquell moment, però per una circumstància sí que és aconsellable que la facis en aquell moment. És a dir, si se t'està trencant el raspall de dents, però no vas a comprar un raspall de dents, però veus una oferta que et donen 2 raspalls de dents al preu d'un, en aquell moment pots comprar un raspall de dents encara que no havies planificat comprar-lo. El cas del packaging és una cosa completament diferent. És simplement buscar un producte que tu no necessitaves comprar o que no havies decidit comprar prèviament. En canvi, la compra no planificada és aquella que es desencadena quan existeixen raons prèvies per fer aquella compra. Està clar, no? Més o menys. Impacte de la compra per impuls. Segons alguns estudis, el 40 al 80% de les vendes que es realitzen en alguns sectors són compra per impuls. Un parell d'estudis que jo no m'exprendria massa al peu de la lletra, però sí que més o menys ens donen alguna indicació. Estudi Shop Center, Regne Unit, 76% de consumidors compraria per impuls productes de supermercat de baix preu, com l'exemple que ja comentava. 50% de productes de preu mitjà i 28 productes del cost com en electrònic i immobiliari. És a dir, que segons alguns estudis de mercat aquest fenomen és important. I en estudi de NEFE 2010 als Estats Units, més del 87% d'estadounidencs admetia realitzar compres per impuls. O sigui que a més som conscients que les utilitzem. Com prevenir la compra per impuls? Amb tres estratègies simples també per evitar-la. Una, demorar les decisions de compra. És a dir, la compra per impuls consisteix en decidir en molts pocs segons que vas a comprar un producte. Quan estàs davant d'un producte que no pensaves comprar, prendre't una miqueta més de temps per decidir si realment el necessites comprar o no el necessites comprar. Perquè moltes vegades la resposta serà negativa. Dues, ampliar la informació sobre el producte, perquè si et molestes a mirar-te una mica més el producte o informar-te o a pensar una mica més en ell, potser te n'adonaràs que realment no necessites fer aquella compra. I en tercer lloc, revisar l'estat de compte bancari de la targeta de crèdit abans de fer una compra, perquè acostuma a ser un factor desincentivador molt útil a l'hora d'evitar fer compres per impuls també. Un cop revisat el compte bancari, igual pensem que millor destinem els recursos que ens queden a una altra cosa. Darrer punt, cares d'allotjament entre el públic, perquè ja s'acaba el rotllo aquest. Ser un consumidor més responsable, i aquesta és la pregunta, anem a convertir-nos en consumidors més responsables o no? Vosaltres què us sembla? Que sí o que no? Jo crec que tenim avui dia més capacitat d'informar-nos. Sí. Aquest és un element crucial. Avui dia tenim, ho heu dit, l'internet i ens podem informar. Llavors, si fem aquest exercici ja som responsables, informar-nos. Sí. Totalment d'acord, ara parlem d'internet. Alguna
observació més sobre si som més responsables, menys, anem cap a un consumidor més responsable, menys? Què penseu? Que sí o que no? No, a mí me ha llamado la atención, me quedé muy sorprendida que el año pasado, con tanto hablar de crisis, parece que las compras navideñas igual que otros años. Me ha sorprendido, igual, no ha bajado nada. Sí, se están recuperando desde hace un par de años. Se están recuperando desde hace un año, 2 años. Sí. Bueno, consumidor més responsable. Coses que s'estan dient en els darrers temps. El consumidor rebelde. Això és una cosa que es va inventar una consultora de no sé on, de Madrid o de no sé què, per parlar d'un nou perfil de consumidor. Un nuevo perfil de consumidor nacido en la crisis. Un estudio revela que el 25% de los ciudadanos siente rechazo por las grandes empresas a raíz de la recesión. Según sus impulsores, la nueva tendencia es comparable en el terreno político al fenómeno Podemos. Parece que un consumidor muy rebelde. Característiques, per aquí surten algunes. Compra de productes de segona mà, opta pel consum col·laboratiu, recela de marques convencionales, utiliza redes de trueque. Segons aquesta consultora, hi havia un 25% de consumidors que podrien estar dins d'aquesta, aquí, una miqueta més d'informació al respecte. Consumidor más austero, afina a la marca blanca, al alquiler y a la segunda mano. El estudio es de Microscopia, se bautiza como rebelde, pero no tiene un perfil radical. Lo que pasa es que está insatisfecho con las empresas y eso le ha hecho cambiar sus hábitos de consumo. ¿Cómo se comporta? Recurre a medidas de ahorro, al consumo col·laboratiu, a l'alquiler i a la compra-venta de segunda mano. Una mica, en aquest estudi es va intentar perfilar un nou consumidor que sortia de... Bueno, que tindria aquest perfil. Bueno, que es parla molt de marca blanca i pot ser que siguis consumista ni que utilitzis marca blanca, no? Vull dir, la manera de consumir no és només si utilitzes una marca o una altra o d'un cost o un altre, sinó com consumeixes. Sí. No, bueno, que ha sortit diverses vegades i era per... Sí, no hi ha cap contradicció entre una cosa i l'altra. Pues bueno... De fet, en relació a el que tu deies, hi ha molta gent que és consumista de baix cost. És a dir, no puc comprar moltes coses cares, però compro moltes coses barates d'ofertes, coses que igualment no necessiten. Per tant, seria consumista igual, l'únic que gasta menys diners. Sí, els xinos, com parlàvem abans... Exacte, acumula coses a casa que no necessita perquè satisfà la seva necessitat de comprar sense haver de desembolsar molts diners. Sí, clarament. Bueno, aquí el consumidor rebelde. Otro consumidor raro, el prosumer, el perfil de un nuevo consumidor inteligente, activo y protagonista. Hemos pasado de un consumidor pasivo a un consumidor móvil activo que se relaciona con la marca y que tiene voz. Se relaciona con la marca y que tiene voz. ¿Vale? Bueno, ella és un concepte que existeix de fa temps, però de tant en tant va sortint pels mitjans de comunicació. Vale. Y digo, obviamente este cambio del modelo de consumo no es casual, culpa de ello son las nuevas tecnologías, internet, redes sociales y la web 2.0, que deies abans tu que si la informació. Pues sí, és veritat que no el prosumer, que no deixen de ser conceptes inventats per estudis de mercat més o menys de dubtosa fiabilitat, sinó sí que és veritat que el consumidor en l'era d'internet canvia la seva posició respecte al consumidor que existia abans de l'era d'internet. Perquè internet és, sens dubte, el principal factor de canvi dels nostres rols com a consumidors en els darrers anys. Per què? Perquè els consumidors accedim a continguts que abans no existien, que ens informen sobre coses a les quals no teníem informació, perquè tenim capacitat de generar i compartir informació, perquè som capaços d'intercanviar experiències entre consumidors i usuaris, i perquè disposem d'aplicacions que modifiquen la nostra forma de consumir i la naturalesa del consum. Per exemple, el comerç electrònic. El comerç electrònic abans no existia, ara sí que existeix, podem comparar entre marques, podem comprar de maneres completament diferents a les que fèiem servir fins fa poc, en què la compra era bàsicament presencial i moltes vegades en un únic establiment. Quins són els dos grans canvis que experimenta el consumidor com a conseqüència de l'existència d'internet? Primer, que internet ens educa en la recerca d'informació. Això ja hem comentat que era un tema important. Hem de ser capaços de buscar informació per prendre decisions eficients com a consumidors i internet és el principal factor nou que existeix en els darrers anys per trobar una informació diferent a la que ofereixen les empreses.
I a més això, que estiguem educats en la recerca d'informació fa que deixem de ser simples receptors d'informació com a consumidors. I això és un canvi cultural bastant important. L'intercanvi d'informació transforma els missatges associats a productes i marques. És a dir, la imatge que aquests adquireixen depèn cada cop més del significat que els consumidors els hi atorguen. És a dir, el consumidor acaba sent un actiu també de la marca, una persona que a l'expressar-se, al compartir opinions sobre la marca, transforma la imatge d'aquesta marca. Per tant, comença a ser part d'un àmbit en el qual només les empreses seran capaços de generar imaginari o de generar idees. El consumidor és part també de la construcció de la imatge de marca actualment de qualsevol empresa mitjanament important. Per tant, a la vegada s'ha dit que avui els consumidors manem, que avui tenim el poder i per tant el poder ha passat de les empreses als consumidors i que podem estar tranquils perquè això cada cop anirà més i cada cop tindrem una exposició més favorable. El que passa és que això és una idea una mica precipitada. Per què? Primer, perquè les empreses són conscients de l'existència d'aquest nou espai i s'adapten al canvi. Les empreses no són tontes, ja he dit al començament, tenen molta més informació sobre nosaltres que la que nosaltres tenim sobre elles. Per tant, participen activament també d'aquest espai que es diu internet, que es diuen xarxes socials, fenòmens com la viralització responen a aquesta participació activa i a poc que s'hi posen, de seguida agafen força avantatge. Sí que és veritat que poden observar com els consumidors valoren els seus productes i els conviden a valorar-los i interactuar, les grans empreses sobretot, però això no implica que les empreses per aquest motiu comencin a satisfer els interessos d'una manera diferent. El que fan és jugar una mica més amb les idees que els consumidors tenen sobre la seva marca, però no introdueixen necessàriament elements que vagin en la direcció de beneficiar o de generar més satisfaccions als consumidors. De vegades poden anar en direccions completament contràries. Per tant, i si ens fixem que en l'àmbit del consum hi ha nombrosos conflictes, moltes insatisfaccions, molts problemes amb operadors, amb marques i tal, no sé, per exemple, amb el tracte que rebem de determinades empreses de baix cost d'aviació, no és el millor, ens imposen suplements per maletes, se'ns tracta malament quan arribem als avions, passen moltes coses d'aquestes que podrien ser perfectament compartides per tots els consumidors, però això no canvia en absolut la posició que aquestes empreses tenen en el mercat. Per tant, sí que és veritat que el consumidor té poder, però el seu poder tampoc és tan ampli. I moltes vegades aquelles qüestions que més agiten les xarxes són anecdòtiques, és a dir, que rarament es discuteix a la xarxa qüestions de fons sobre el tema de consum, sinó que moltes vegades un petit escàndol, una petita tonteria, no sé, als Estats Units, que això funciona bastant, hi ha casos bastant coneguts, per exemple, com els consumidors van fer fracassar un nou model d'envàs d'una marca de patates perquè feia un soroll horrorós. Llavors es va treure un vídeo, es va penjar al Facebook, va fer-se viral, tots els consumidors la van compartir i aquesta empresa va haver de prescindir d'aquest envàs. Però l'èxit de l'impacte dels consumidors va ser que una empresa canviés d'un envàs a una marca de patates. No va canviar precisament l'escenari del consum del món mundial. Per tant, la capacitat que els consumidors tenen d'intervenir sobre el mercat és limitada, bastant limitada, a través d'internet. Tots els casos més coneguts d'implicació dels consumidors tendeixen a ser bastant anecdòtics. Sí que hi ha entorns en els quals els consumidors participen més a l'hora d'elaborar productes, no sé, cas d'algunes empreses que han canviat completament la lògica de la seva relació amb el client, que estableixen altra mena de relacions amb els seus clients i llavors intenten millorar la seva atenció, la seva relació, serveis empreses d'electrònica, hi ha molts tipus, no vull posar exemples per no fer propaganda de ningú, però això no significa que el consumidor sigui poderós i que sigui ell el qui governa actualment el mercat. No obstant això, sí que hi ha models que distorsionen bastant la lògica que seguíem actualment, i un d'aquests és l'anomenat consumo colaborativo. Que una proporción cada vez mayor de la sociedad comparta con otros sus bienes, su coche, su casa, incluso la energía eléctrica cuando no las están usando, o que busquen productos de segunda mano en buen estado antes incluso de acercarse a una tienda, cambia por completo las reglas del juego, i això sí que és veritat. Aquesta capacitat que ens dona internet de desenvolupar xarxes de consum col·laboratiu, d'intercanviar productes, això sí que va en contra completament de la lògica del mercat que coneixíem fins ara. Perquè determinades coses que només es podien assolir comprant-les, ara es poden intercanviar. I això sí que és una novetat important i per això amb el consum col·laboratiu hi ha tanta polèmica i hi ha tants problemes de regulació. Perquè posa en qüestió un element essencial del que seria l'economia productiva. I per tant això sí que t'impacta i ja veurem fins on arriba.
titulares llamativos, el consum col·laboratiu hace temblar la economia tradicional. En certa manera sí, el que passa és que l'impacte de moment és el que és. I el darrer repte que tenim com a consumidors seria intentar, com deia al començament, intentar convertir-nos en consumidors responsables. I per això què hem de fer? Doncs una mica recollint la idea, tenir en compte una miqueta la dimensió social del consum i també la dimensió ambiental. La dimensió social què vol dir? Doncs quins costos socials té consumir de la manera com consumim. Què significa? Que els productes es produeixin a Taiwan, a la Índia, a Sri Lanka, i quines són les conseqüències ambientals que el nostre actual model de producció té i model de distribució pel nostre planeta. Si recordem quines són les pautes que en principi s'espera que segueixi un consumidor responsable, doncs serien que regula el seu consum, ha de preguntar-se d'on procedeixen els productes, ha d'intentar satisfer les seves necessitats limitant el nombre total de compres que realitza, ha d'intentar que el seu consum no afecti negativament al medi ambient i a més ha de tenir una actitud proactiva en la reducció, reutilització i reciclatge de productes. Es compleix... Una cosa sobre el último. ¿Qué? Es que yo conozco estos espacios de reutilizar y de Mejor que No, que está en la calle Sepúlveda. Sí. Lo único, cuando tú vas allá, es que todo esto es para gente joven. Para mí lo hacen muy difícil. Tienes que llevarte el objeto pesado, depende de la persona. Sí, pero sí. Para mí, que iba mucho cuando tenía mejor salud, ahora que tengo peor salud, no puedo. No hacen nada para incluir a colectivos mayores o con problemas, porque la idea es que tú tienes que llevar los objetos. Sí, sí. Bueno, no lo hacen fácil. No, bueno, digamos que hay margen de mejora y que todavía son cuestiones que tienen su fase de desarrollo. Los mercados de trueque y todo igual, depende mucho de ser joven y tener buena fuerza física. Sí, sí. Es lo que es mi experiencia. Sí, sí. Però bueno, en tot cas, si considerem aquestes 5 condicions, jo diria, no sé vosaltres, però jo crec que no són així molt hegemòniques entre els consumidors. És a dir, que diguem que aquests 5 punts els complim amb moltes dificultats, normalment en les nostres decisions de compra. Perquè regular el nostre consum tampoc el regulem tant. Comprar preguntant-nos d'on venen els productes tampoc ens ho preguntem tant. Intentar limitar al màxim les compres tampoc les limitem tant. Pensar en el medi ambient quan decidim els productes que comprem tampoc pensem tant. I ja el tema de reduir, reciclar i reutilitzar, només cal veure com estan els contenidors per veure que no tampoc es compleix d'una manera molt efusiva a la nostra societat. Per tant, aquí sí que hi ha un marge de millora molt important i aquí també i que fonamentalment també depèn de nosaltres com a consumidors, no d'entitats reguladores o que les empreses es tornin d'una altra manera, sinó que és el consumidor qui activament ha d'adoptar actituds diferents en aquest sentit. Estratègies per ser consumidors més responsables? Doncs, per exemple, conèixer millor les empreses de què som clients, les seves mesures per protegir drets laborals, codis de conducta, etc. Que es poden identificar i, a més, en internet està tot. Examinar opcions alternatives de consum, una mica en la línia del que ja hem comentat, reduir la demanda en sectors crítics com el tèxtil. El tèxtil, per què dic que és un sector crític? Doncs perquè hi ha situacions molt dures en l'àmbit del tèxtil en altres països. I ara, si de cas, posaré un parell de notícies. Que aconsellen adquirir només allò que sigui necessari, en peces de roba, comprar peces de major qualitat per intentar que durin més, promoure la correcta conservació i totes aquelles mesures que serveixin per reduir la pressió sobre els països productors de roba. Per què? Porque desmayos, abusos y muertes es lo que supone la fabricación de ropa en Camboya, por ejemplo. Multinacionales de la moda han sido acusadas por permitir duras condiciones de trabajo, que sus proveedores despidan a trabajadores sin pagarles o por imponer salarios extremadamente bajos a sus empleados. 5 trabajadores murieron en enero durante la represión de una protesta. Los desmayos masivos son frecuentes en las fàbriques debido al calor y a la pobre alimentación de los obreros. Situacions d'inseguretat laboral en l'àmbit del tèxtil en altres països, sobretot països asiàtics, n'hi ha, però per on tren. I aquesta gran oferta que tenim nosaltres de productes de determinades marques a preus molt assequibles existeix perquè passa això. Vull dir, no per una altra cosa. Perquè si no, no seria possible mantenir aquests preus tan baixos. I el trabajo esclavo segueix sent una realitat més o menys encoberta en alguns països com a l'Índia.
Salarios de 1,3 euros diarios por 68 horas de trabajo a la semana sin contrato en un ambiente insalubre. Lo de l'ambient insalubre no és una cosa menor, perquè hi ha ambients de treball molt insalubres en l'àmbit del tèxtil, sin derechos básicos com la prestació en desempleo. Bueno, en fi, aquesta és la realitat una mica de com es fabrica la roba en el món. I aquests són els temes més greus, des del meu punt de vista, que existeixen en l'àmbit del consum. Jo voldria dir això, que en realitat sí tenim molta informació sobre això. Tots els dies surten, des de Bangladesh, hi ha molta informació, no? Ha sortit en els diaris, han sortit a les notícies de la tele, poc, però ha sortit. Tots en som conscients. Bueno, conscients. Tot i així, bueno, conscients no ho sé, informats, crec que la major part de la gent, si preguntes. Hi ha informació? Sí. Estem informats? D'aquella manera. Que siguem conscients ja és un tercer pas. Això sí, però lleument com a mínim tothom sap el que passa a Bangladesh, etc. Tot i així no s'ha produït en el consumidor cap canvi i les empreses no han fet cap canvi. Pocs. És a dir, no som capaços de renunciar. No gaire. I això sí seria consumisme. Això seria irresponsabilitat, jo crec. Irresponsabilitat social, més que consumisme. Perquè és una cosa en la qual no ens la volem ficar al cap, bàsicament. No volem assumir quina és la realitat que hi ha darrere de determinats preus, determinades ofertes, determinades coses que estan en les nostres grans superfícies que tenim aquí al voltant, a la nostra ciutat, i als nostres establiments, als nostres centres urbans. Hi ha situacions dures, però aquestes són les situacions dures de l'àmbit del consum, no que tenemos deseos insatisfechos o que ens costa, o que som compradors compulsius. No, jo crec que els problemes essencials són aquests, clarament, els ambientals, els socials i també totes les disfuncions que hi ha en l'àmbit del consum, des del meu punt de vista. Per acabar ja amb el rotllo aquest, 5 darrers consells per no oblidar, que jo crec que són importants, almenys remarcar-los. 1. Insistir en racionalitzar al màxim les decisions de consum per tal d'evitar les trampes de l'impuls i de la immediatesa. És a dir, prendre les decisions en calma a l'hora de consumir. Actuar amb autonomia mitjançant l'obtenció d'informació anant més enllà del que la publicitat o els venedors expliquen. Cal que disposem de fonts d'informació de confiança. Internet ens pot ajudar. Intentar distanciar-se al màxim de tots els mitjans de persuasió que es posen al nostre abast, en especial de la publicitat, una mica en la línia del que comentava inicialment. Intentar ampliar els criteris de compra mitjançant l'adopció d'actituds de consum responsable, de dotació del medi ambient i de respecte de la dignitat humana, que no són temes menors i que és d'aquests 4 el que més dificultats ens crea a nosaltres per arribar a complir. Consum responsable, dotació del medi ambient i respecte de la dignitat humana, que no està de més. I el més important, utilitzar el no com a mitjà d'oposició a les propostes de consum inadequades o contràries als nostres interessos. Aquesta és l'arma principal que tenim com a consumidors, i és veritat. Vull dir, davant trucades a hores intempestives a casa, davant comercials passats que ens volen vendre qualsevol cosa en un punt de venda o que venen a casa nostra, davant propostes inassumibles com que cada persona ha d'hipotecar-se per 600.000 euros per tenir una casa, davant tota la situació que es dona en bancs, entitats financeres, etc. El no, anar dient no, és un mitjà d'oposició no només eficaç, sinó molt eficaç si realment és una decisió compartida per molts consumidors. Si som capaços d'utilitzar la intel·ligència col·lectiva i dir no quan hem de dir no en lloc de dir sí i acceptar coses que no hauríem d'acceptar, doncs realment sí que serem capaços de canviar l'escenari del consum. Si no, almenys, si no és una decisió compartida, però almenys el no l'utilitzem nosaltres, segurament també ens evitarem alguna situació en la qual ens pot anar molt bé evitar-la. I per tant, el no compro em sembla que és una idea que hem de tenir sempre a la nostra ment. I amb això ja estaria l'exposició. Aquí la promoción que me toca a mí, el libro que vaig fer, Consumo Inteligente, todo lo que debes saber para comprar mejor y gastar menos, en el qual està basada aquesta presentació. Per qualsevol cosa, què en teniu? Si voleu comentar alguna cosa, ens queda algun ratet, si voleu. Alguna pregunta, alguna idea? Una cosa que aquí no s'ha dit. Hi ha moltes coses que no s'han dit aquí. Però hi ha alguna explicació per aquesta
este boom de panaderies que s'està posant per tota Barcelona? Panaderies, de fruiteries... No, però en especial les panaderies. Perquè si abans estudien al mercat, ens estudien a nosaltres, què ens veuen? Panaderies, Bueno. Des del meu punt de vista, és una opinió. Bé, és una opinió, més o menys un criteri o no. Cadascú ho valori com li sembli. S'ha transformat bastant el que seria el perfil dels forns. Abans un forn era un lloc on es compraven productes de baix cost. Ara un forn és un lloc on compres molts més productes dels que tenies abans i a uns preus bastant més elevats dels que existien abans. Una barra de pa era una barra de pa barata. Ara tenim 50 tipus de barres de pa a uns preus molt diferents. És un fenomen que permet que a l'incrementar-se el valor afegit del pa, que ens sigui possible, o del pa i dels productes que es venen en un forn, sigui possible obrir establiments i cadenes d'establiments sota aquesta lògica. Una part dels esforços que es dedica al món de la indústria alimentària i de l'alimentació és que productes bàsics que ja no tenien marge de millora, doncs se'ls afegeixin coses que permetin pujar els preus. Aquest és, en el cas del pa, nous tipus de pa que incrementin el preu. En el cas de la llet, doncs llets funcionals. Posem calci a la llet, posem vitamines a la llet, enriquim les llets i un litre de llet que val menys d'1 euro passava a costar €1,20, €1,30, €1,40. Què implica això? Sembla que les diferències són molt petites, però aquí s'ha de tenir en compte l'efecte multiplicador. Si una empresa fabricant de llets passa a vendre milions de cartrons de llet d'1 euro a €1,40, suposa un increment de preu del 40%. Encara que els costos siguin una mica elevats, el panorama del negoci canvia molt. Amb el tema de la llet es fa molt clarament. A més petita escala, això és el que està passant amb el pa o amb els forns. Després hi ha un altre fenomen paral·lel, que és que amb temes de fruiteries i tal, que es recuperen un model d'establiment que havia deixat d'existir, sobretot a base de dedicar moltes hores, a base d'ajustar molt els preus, a base sota una altra lògica. Però el canvi en l'àmbit dels forns, elevació de preus. I això és el que ho explica. Són negocis molt diferents dels que existien fa 30 anys. Però hi ha tant cul per a consumir tant? Perquè això sembla com la bombolla immobiliària, no? Vull dir, la bombolla immobiliària és una altra cosa una mica més complicada. És igual, és un dir. Que estan obrint moltíssims. Si obren i no tanquen és perquè funcionen. Si no, ja tancaran. I també han posat cafeteries al forn. Sí. Aquests forns també han posat cafeteries. Això que estava dient de los forns és veritat, perquè hi ha moltes menes de pa, que si pa de pallès, que si pa de blat de moro, que si pa de... I clar, i aquí augmenten els preus molt considerablement. Pa ecològic, pa de diversos tipus de cereals... Hi ha tants que si pa, la barra de no sé què, la barra de no sé quanta. I després també crida molt l'atenció que puguis prendre ja un cafè amb la pasta i té molt ambient. Aquests llocs tenen molt ambient, la veritat. Sí, és una estratègia de diversificació de producte d'una banda i de canvi de lògica de l'establiment per una altra. I ja està. I això és el que ho explica. Perquè un forn tradicional no funcionaria. Però no és... Perquè això vol dir que a nivell poblacional sí que estan canviant els hàbits de consum de pa. Un individu pot no canviar-los, però a nivell poblacional sí que estan havent canvis. A més, també jo crec que són cadenes. Algunes sí. Que no és com si fos una família, Sí. És una cadena que surt com bolets, no? Sí. A veure, jo volia fer-te una pregunta. A veure. Doncs, si els anuncis, abans de sortir a la publicitat, passaven per algun control per veure si és veritat el que diuen o no és veritat, o es deixen... A veure, hi ha lleis bastant estrictes que exigeixen veracitat en el missatge publicitari, però hi ha un incompliment flagrant, sobretot en alguns sectors, d'aquestes lleis, perquè no existeixen els mitjans de control o la disposició a controlar que la informació que es dona és realment verídica. ¿En qué sector, sobre todo?
Alimentació, cosmètica, alimentació i cosmètica. I mira que alimentació sí que hi ha regulacions i organismes encarregats de regular que actuen, però malgrat tot hi ha una certa laxitud regulatòria per una banda que permet que hi hagi forats per on es colin determinades coses i també un cert deixar fer. Clar, perquè aquesta publicitat és enganyosa. Amb cosmètics? Totalment. La publicitat no és que sigui enganyosa, és que és enganyosíssima. Sí. Clar, doncs això hauria d'estar regulat. Hi ha hagut, bueno, n'hi ha lleis que ho prohibeixen. El que passa és que després, a la pràctica, en alguns països hi ha hagut situacions conflictives perquè, no sé, perquè quan un cosmètic, una marca de cosmètics abusa massa del Photoshop, arriba un moment que li cau una denúncia o que al final les autoritats competents actuen. Però realment, tota la falta de rigor que tenen les informacions que ens transmeten, hi ha molt poca acció punitiva en aquest àmbit. I amb alimentació, amb les propietats de determinats productes, també... Això ja ho deixem per divendres perquè ja es parlarà llavors, però... Això passava molt abans amb els joguets dels nens, amb els anuncis de joguets pels nens. Eren també molt publicitat, feien moltes il·lusions als nens, que pobrets després aquell joguet a la tele es movia de molta manera i a l'hora de la veritat ara no ho sé, però hi havia una època que allò ens crea frustració. Sí, em sembla que tots tenim alguna frustració en aquest sentit acumulada a la nostra experiència vital. Sí, amb això, no sé, el famós anunci de Fairy, que un detergente necesitas todo esto, y Fairy con una gota pues t'ho neteja tot. Vull dir, la publicitat admet uns discursos completament mancats de rigor, en el qual moltes vegades el que falta és això, una acció real per part de l'autoritat competent. Estic acostumada a llegir d'on venen, el que duen i tot, amb unes lletres tan petites que és impossible. És impossible. Jo fa un temps vaig llegir, no sé si ara segueix sent correcte, però que en un envàs l'únic que estan obligats, diguéssim, a que sigui veritat és el que posen els ingredients i la informació nutricional, però tot l'altre és publicitat, en principi. No? Poden haver-hi lemes, poden haver-hi logos, etc. No, però els lemes no poden implicar informació que no sigui verídica. És a dir, no sé, no pots posar, per exemple, una marca de suc de taronja alarga la vida, perquè això no ho pots posar. No ho pots posar? No. Però ho posen missatges semblants. Vols dir que són aquests incompliments de... De vegades posen missatges que donen a entendre això. És que, no sé, és que hi ha situacions... Hi ha vegades que es juga amb les paraules, no? En tots aquests anuncis que a sota posa cal promoure un estil de vida saludable, és a dir, l'anunci és de patates fregides, però a sota, no sé si l'heu vist això, no? Això és una obligació, no? Estan obligats a posar-ho, no? És una obligació, sí. Sí, això estan obligats a posar-ho, queda ja discretament, és com les contraindicacions dels medicaments que anuncien per la tele. També han de sortir, encara que ningú és capaç de llegir-les quan surten a l'anunci, perquè fan així, i ja està. Però sí, això respon a una realitat. Però no sé, per exemple, en alimentació, una de les estratègies més simples a l'hora d'entradar, a veure, per exemple, tu per fer una declaració de que un producte té una determinada propietat, ha d'estar correctament demostrat que això és veritat. Suposem que un producte té una vitamina determinada que té una determinada propietat. I llavors, com aquesta propietat està contrastada, tu aquest producte pots dir que, no sé, podria posar un exemple real per no inventar-m'ho. Pot posar la vitamina real que du, però no les grasses saturades. No, el que pots fer és... Mira, jo què sé, per posar un exemple esportiu, la cafeïna és un ingredient que serveix per millorar el rendiment esportiu i està més utilitzat. O sigui, si un producte porta cafeïna pots al·legar que millora el rendiment esportiu. Però el que pot fer un fabricant és dir el meu producte està fet a base de taurina i a més porta cafeïna. I llavors tu generar la idea que la taurina és el que millora el rendiment esportiu per tal d'introduir un altre producte
parteix relacionar aquest concepte amb un altre producte, però no és veritat. El producte compleix la legalitat perquè porta cafeïna, per tant es pot dir que millora el rendiment esportiu, però el fabricant intentarà associar-ho amb un altre producte que sigui, amb una altra substància que sigui la seva i que és la que marca la diferència. Això mateix amb substàncies de millora de la pell, de substàncies dietètiques passa constantment. És a dir, introduir vitamines, per exemple, i dir que eso es gràcies a la cola de caballo, per dir alguna cosa, perquè la cola de caballo no té cap propietat demostrada. En canvi, les vitamines sí que són proactives per millorar determinades funcions biològiques. I la quantitat, no? És a dir, no estan obligats a dir, o sigui, una cosa determinada té una quantitat molt petita de vitamina X i tu ho poses com, no?, en gran, té vitamina tal, encara que no tingui més que una quantitat insignificant, això també es permet, no? Tu et portes la idea de que aquell producte és rico en vitamina C i al millor, no? No hi ha una normativa respecte a això, o sí? En principi ha de tenir una presència significativa d'un determinat nutrient perquè es pugui dir. Per exemple, si un producte diguis que és ric en fibra, doncs no ho pots dir de qualsevol producte, ha de complir una presència de fibra determinada. Parece que los probióticos no hay nada. Bueno, es un tema muy largo el de los probióticos. Algo hay, pero no está claro. Bueno, però bueno, l'alimentació en tot cas ja dic, això divendres ja sortirà. Bueno, alguna cosa més? Ja són les 8 gairebé. Posen música molt alta a les botigues per a excitar-te i induir-te a comprar més. A perfums ambientals per a donar-te sensació de plaer i comprar més. Sí. I coses que volen que compres quan vas a pagar la caixa davant de tu. Sí. La disposició dels establiments. Hi ha moltes coses que... De fet, les estratègies de merchandising són això. El que passa és que el concepte de merchandising s'ha associat a un altre tema, a un tipus de producte que es ven d'una determinada manera, però sí. S'utilitza sons, s'utilitza aromes, s'utilitza estratègies visuals per induir una determinada resposta. Sí. Per això dic que tenim molts estímuls, que s'influeix sobre nosaltres de moltes maneres i o desenvolupem molta autonomia a l'hora de decidir què comprem i què no comprem, o és que estem molt venuts, és que realment estem molt venuts. Hem de desenvolupar nosaltres mateixos un mecanisme de defensa i saber identificar per on van. Encara que ens colen alguna, no totes. Sí, alguna la colaran segur. Alguna no, unes quantes. Bueno, doncs, una qüestió més, ja està. Bueno, nos recollim. Moltes gràcies.